La setmana ha sigut bona, recuperant-nos primer de l'esforç de la setmana passada, amb molts quilòmetres a les cames, jugant de primer un passe de ronda i amb el que això comporta doncs, a nivell emocional i a nivell de desgast, i després d'això doncs, havent de fer un sobreesforç a Ourense, jugant 35 minuts amb un jugador menys per una situació que no s'hauria d'haver donat, com així ho ha reflectit el comitè de competició. Llavors, això ha sigut la primera part de la setmana, i la segona molt enfocats en tres objectius que tenim molt clar com a equip, a nivell de creixement, a nivell de millora, que pensem que ens poden donar un salt important a nivell de prestacions, i amb aquest compromís absolut doncs, en créixer en aquesta faceta ofensiva, en aconseguir tenir més transformar totes aquestes arribades que estem tenint, perquè al final tenim bones dades, som el quart equip de la competició que més passades es dona, el cinquè em sembla que més eficient és en aquestes passades, que el tercer em sembla que més passes ens donem a l'últim terç de camp. Llavors tenim aquest volum ofensiu, però al final volem que això repercuteixi en més ocasions i sobretot en més remats a porteria. Llavors aquest és un dels temes que ens ocupen, els que estem treballant, i en una setmana on penso que ha estat molt bona per donar un pas endavant en això que sentim que a nivell competitiu ens pot empantar. Bon dia, Ferran. Bon dia. De la Vermella. No sé si ara, veient això, trobes que ha estat injust una mica el partit i que hagués acabat així, amb resultat d'un empat. Sap greu, la veritat que sap greu, ja sabia greu a l'acabar, doncs, perquè penso que era un partit doncs, on el rival la primera part va córrer molt, a nivell físic doncs, li estàvem exigint molt, l'estàvem desgastant, la segona part estàvem jugant constantment a camp contrari, i evidentment doncs, ens fa sentir que el partit hagués anat cap a una altra direcció. També valoro bueno, que en un dia on es pren una decisió que condiciona i ho fa doncs, notablement, l'equip, la reacció, tot i quedar-nos en 10, és jugar per guanyar, ficar molta gent de peu, ficar optar per no defensar-se, sinó per seguir buscant guanyar el partit, i en una setmana on portàvem fatiga i havíem de fer aquest sobreesforç, doncs el sobreesforç que es va fer doncs, per inclús en 10 tenir opcions de poder guanyar el partit. Sap greu perquè com dic, crec que el partit podria haver anat per una direcció molt diferent, però bueno, són situacions que no depenen de nosaltres, i el que sí que depèn de nosaltres és sobreposar-se, com vam fer durant el partit, i més energia encara per seguir creixent i per buscar la victòria al Nacional. Deies, Ferran, que esteu treballant també per intentar transformar totes aquestes arribades. No sé tu, en el individual, si li dones més importància a l'hora de treballar aspectes més tècnics o incideixes més en l'aspecte mental? Bueno, aquí és fer un còmput una mica global, o sigui, hi ha aspectes molt positius de l'equip, o sigui, penso que vam tindre una fase de la temporada, a l'inici sobretot, que ens costava bueno, jugàvem masses partits dins d'un mateix partit, crec que això ha canviat, que l'equip és molt més dominant, després vam tenir una fase que ens costava anar als apretar, ara l'equip en aquesta situació ens recupera i és proactiu des de la fase defensiva, no li permet al rival jugar, com sí que havíem tingut certs partits on això ens havia costat, com el de la Ponce aquí la primera part del partit, això ho hem millorat també, al final l'equip és el que menys remats concedeix de la categoria, i portem 4 o 5 partits que al final el rival el deixem amb una expectativa de gol per sota de 0,5. Tot i això, doncs, bueno, hem tingut situacions doncs, que ens han castigat molt en aquest sentit, tot i concedir molt poc, i l'altre al final és un tema de bueno, analitzar la categoria, quines situacions tenen premi en aquest sentit,
ser intel·ligents per buscar més situacions d'aquestes, per optimitzar tot el volum aquest que tenim a nivell de creació, perquè al final el que hem d'aconseguir és finalitzar més jugades i sobretot no... Sembla que som el sisè equip que més tira. O sigui, ja no és finalitzar més jugades, que també, sinó ser més eficients en aquestes finalitzacions. Jo crec que això, juntament amb un tram de competició que sembla que totes les coses, aquestes petites coses que et poden passar, doncs et van succeir, en el tema d'Orense, encaixes dos gols en els últims minuts, que no són coses habituals o no ens han passat més. Llavors, bueno, revelar-nos davant d'això. I a nivell ofensiu, com dic, hi ha un tema d'optimitzar més els atacs, o sigui, les coses que tenen premi a la categoria nosaltres també ens han de donar rendiment. Tot el que ja estem fent, doncs, encertar més, i després, bueno, tindre aquest punt de calma i de serenor, doncs, per entendre que, igual que hem millorat en moltes altres coses del joc, això és un punt més on l'equip creixerà, i és un punt que, si donem aquest pas endavant, doncs, ho notarem molt en els nostres registres golejadors i sobretot, primer, en finalitzar portaria més situacions perquè això pugui millorar. Volia preguntar, Ferran, pel rival, és un altre rival d'entitat que ve aquí al Nacional. No sé si després de rebre Ponferradina, Cultural, tots els equips de dalt aquí a casa, ja toca una mica tornar a guanyar, no?, a l'estadi. Sí, el Baracaldo és un molt bon equip, un equip amb molta energia, amb un ritme de partit molt alt, molt verticals, que carrega l'àrea amb molta gent, que té un punta que és dominant anant a l'espai, però també jugant d'esquenes, que al final és el màxim golejador del grup si traiem el penal de Davo. Un jugador que l'any passat ja va fer molts gols, que la temporada anterior també, i que al final està molt ben acompanyat i saben com trobar-lo. Un equip que té un joc de bandes molt bo i que fora de casa encara no ha perdut, i em sembla que en aquestes dues últimes temporades han perdut 4 partits de Lliga i un de play-off. O sigui, ja ens diu, doncs, la dificultat del partit. Dit això, va vindre la Culto com a líder a casa, al minut 89 teníem 3 punts, va vindre la Real Societat a casa, al minut 90 teníem 3 punts. Llavors, bueno, hem de quedar-nos també en aquest còmput general, més enllà de l'amargor aquesta que ens va deixar al final dels partits, també veure que hem estat capaços durant gran part d'aquests partits de ser nosaltres qui ens emportàvem els 3 punts i amb una sensació d'haver fet molt bons partits. Llavors, el rival ho fa molt bé, té molt bons jugadors, està molt ben treballat, té les coses molt clares, però nosaltres a nivell de joc crec que hem crescut, crec que tenim clar quin és el següent pas que hem de donar, i no hi ha millor escenari que el partit de diumenge per donar aquest pas endavant. Hola, Ferran. Hola. Parlaves ara amb el Marwan, que des de la baixa del Morgado també, i com deies tu, doncs... La que hem de recuperar. La primera, nosaltres al final plantegem els partits des del col·lectiu, però evidentment que tenim en compte, doncs, els perfils que tenen els rivals i quines són les exigències que ens plantegen. Llavors, hi ha una primera part que és col·lectiva, que és de bloc, que és, com sempre fem, intentar defensar el mínim temps possible, perquè som un equip que quan defensa vol recuperar la pilota, intentar defensar el més endavant possible. Al final, la millor manera de defensar un equip que carrega molt bé l'àrea, que té un jugador tan dominant i que té aquest joc de bandes, és allunyar el seu joc d'aquestes situacions i intentar tindre el màxim temps possible lluny d'aquestes situacions de remat. A nivell de duels i d'ajudes, doncs sí que hem de tenir en compte, doncs, certes tendències seves, però això ho fem cada setmana. Llavors, sobre la segona, bueno, jo crec que és un equip que té aquesta capacitat, doncs, per ser molt vertical, per atacar bé a camp obert, per quan ha d'atacar situacions de defenses organitzades, tindre aquest joc de bandes tan dinàmic i tan incisiu, que al final els hi permet també, doncs, carregar l'àrea amb molta gent.
També és un equip que pilota aturada fa perill i que després en aquestes situacions on tiren el bloc endavant han tingut bones recuperacions a camp contrari que han acabat en gol, que és una de les coses que nosaltres potser hem pecat, de tenir força situacions de robar amb claretat sobre la sortida contrària i no aconseguir penalitzar-ho. Llavors, bueno, crec que és un equip amb un estil de joc molt clar, que s'adapta just al rival, que no crec que veiem un Baracaldo diferent al que hem estat veient aquests partits, i és un rival doncs molt exigent, però crec que és el partit ideal perquè nosaltres doncs seguim demostrant doncs el nostre nivell competitiu i aquesta determinació per créixer en algunes coses que necessitem per donar un pas endavant. Bueno, és que aquest és al final és això és de tots i bueno, fèiem una miqueta doncs, sobretot escoltar-los. Jo crec que el més important és escoltar-los, el saber que senten, que necessiten que l'equip els hi transmeti, perquè al final això és important i després també el fer-li saber doncs, que tenim un repte molt important per davant i que com el repte és molt important, fàcil no pot ser. O sigui, portem 11 jornades de Lliga, en aquestes 11 jornades en 10 hem estat en posicions de promoció d'ascens. És evident que hi ha coses doncs, en les que hem de créixer com a equip, però jo crec que com no pot ser d'una altra manera. Llavors tenim la determinació de donar aquestes passes endavant, igual que hem fet amb moltes altres coses que en certs moments ens generaven problemes a nivell de joc, perquè l'equip treballa bé, perquè l'equip té bona mentalitat, perquè l'equip té gana, i al final bueno, era una miqueta doncs, l'estar tots junts, perquè és com hem d'anar, lluitant a vegades contra adversitats, com van passar la setmana passada, contra moments durs com ens van passar fa dos o fa tres, i perquè totes aquestes coses i el com les afrontem doncs és el que ens prepararà per el mes d'abril-maig doncs estar lluitant pel que volem. Sabem que tindrem moments de gaudir molt, moments on tot costa una mica més, però jo crec que el com afrontem aquests moments és el que ens apropa els objectius, no el que vagi tot rodat. I bueno, era una miqueta doncs, alineant-se en això i, com dic, sobretot escoltar-los per saber el que senten ells i poder-li transmetre a l'equip. És que la competició és que és molt fotuda. Llavors, és cert que venim de 4 partits sense guanyar, és cert que necessitem tornar a guanyar i per això treballem. I nosaltres juguem sempre per guanyar, ho vam fer l'altre cop, o sigui, la setmana passada, jugant 10 contra 11, i crec que cada cop tenim més arribades, tenim més situacions, hem de concretar-ho més, perquè això s'ha de transmetre en remats, s'ha de transmetre en ocasions clares de gol, és el següent pas, crec que hem donat molts ja, però al final la dificultat és màxima. Llavors és un grup on sempre, una categoria on sempre les coses estan molt ajustades, on guanyar costa molt, i el dia que no estàs al nivell que toca, perdre costa molt poc. Llavors jo crec que tenim capacitat per estar en les primeres posicions, per lluitar per coses importants, però això no vol dir que ens haguem de tornar bojos si hi ha un moment de la competició on, ostres, volem guanyar, fem les coses per guanyar, però venim de situacions una miqueta entre desgraciades i fotudes, que ens han privat de dos victòries que ens hagués canviat la percepció, però la realitat més o menys seria la mateixa, és que seguiríem en aquell grup lluitant. Això és en el que hem d'estar, per posicionar-nos de la millor manera per arribar a l'últim mes de competició podem lluitar per coses importants. Crec que tampoc ens ha de distorsionar doncs, ho bé que està fent les coses la Culto com a líder. Si mires els dos grups,
els equips que ho estan fent bé més o menys a nivell de punts estan allà amb nosaltres i és evident que hem de tornar a guanyar, o sigui, necessitem tornar a guanyar per seguir apretant en aquesta lluita i ja està, però des de l'estabilitat i des de la serenor. Partit de la Real o el partit de la Culto, podem quedar-nos amb que el minut 89 anàvem guanyant contra dos grans equips aquí al Nacional i a sobre deixant la porteria a zero i ja havent fallat alguna ocasió inclús per poder tindre una miqueta més d'avantatge, o ens podem quedar amb que, ostres, se'ns van escapar 4 punts i vam acabar empatant. Jo crec que hem de tenir aquest equilibri de millorar aquestes coses, de ser inconformistes, de tenir gana per no parar de créixer, però també tindre aquest punt de serenor per no tornar-nos a bojos, perquè això sí que seria un problema i sí que ens pot fer perdre a nivell competitiu i que el focus ens en vagi a coses que no toca. Al final, dia a dia, el que ha passat ja està, igual que quan veníem de guanyar 3 de 4 partits, seguia sent el més important el que venia. Ara hem d'anar per la victòria diumenge i llavors la visió ja canvia perquè portes 4 partits sense perdre, perquè només has perdut 2 de 12. Bueno, hem de tindre aquesta estabilitat d'anar a la millora, d'anar al rendiment i el partit de diumenge doncs hem d'anar amb tota per la victòria perquè juguem a casa i perquè necessitem tornar a sumar de 3 per reforçar tot el que estem fent i per agafar punts, podem-nos ficar ja en 20 i seguir apretant.